es va imaginar conquerint el cim més alt, amb una pujada plena de pedres. Això és impossible! S'enfadava i ho deixava estar. El pont dels petits passos, un bastó de fusta que semblava guardar 1000 històries. Benvinguts! Soc l'Anna de Santiago i avui estic aquí amb el Rufus per explicar-vos el pont dels petits passos. Ens acompanyeu? En un poble petit i pintoresc, situat en una vall tranquil·la entre muntanyes verdes i un riu que serpentejava amb calma, vivia la Júlia, una nena de 10 anys plena de curiositats i energia. La Júlia era una exploradora de tot cor. Li encantava dibuixar mapes de llocs que somiava visitar i imaginar aventures increïbles. Però, malgrat la seva valentia i entusiasme, hi havia una cosa que li costava molt: acabar allò que començava. Si trobava un obstacle o alguna cosa que no li sortia a la primera, s'enfadava i ho deixava estar. La Júlia vivia amb els seus pares i el seu germà petit, en una caseta de pedra amb un jardí ple de flors. Cada matí el sol entrava per la finestra i els ocells cantaven animant-la a sortir a descobrir el món. Però sovint la Júlia es desanimava quan alguna cosa no sortia com ella volia. A prop de casa seva vivia l'avi Jaume, un home que al poble tothom el coneixia. Tenia els cabells blancs com la neu, un bastó de fusta que sempre portava amb ell i una mirada brillant que semblava guardar 1000 històries. L'avi Jaume era conegut perquè, molts anys enrere, havia construït el pont dels petits passos. Era un pont de pedra, no gaire alt, però que connectava el poble amb els camins que portaven a les muntanyes. La gent del poble sempre deia que aquell pont era màgic, però ningú sabia ben bé per què. Un matí d'estiu, la Júlia es va despertar amb una idea clara. Aquell dia faria la seva primera gran expedició a la muntanya. Va agafar la seva motxilla preferida i va posar aigua, galetes i la seva brúixola. Mirant per la finestra, es va imaginar conquerint el cim més alt, amb els braços oberts i sentint-se lliure. Quan va començar el camí, tot anava bé. El sol brillava i el bosc estava ple d'olors fresques i agradables. Però, al cap d'una estona, es va trobar amb una pujada plena de pedres. Era una pujada llarga i amb cada pas que intentava fer, les pedres lliscaven sota els seus peus. Va intentar-ho un parell de vegades, però no aconseguia avançar. Es va seure a terra amb els braços plegats i la cara vermella i enfadada. «Això és impossible! Mai arribaré al cim!» L'avi Jaume, que passejava tranquil·lament pel bosc, la va veure. Amb el seu bastó característic, es va seure al seu costat. «Què et passa, Júlia?» «Que no puc avançar. Sempre em passa el mateix. Quan alguna cosa és difícil, no ho aconsegueixo i tot surt malament». L'avi Jaume va somriure i va mirar la pujada pedregosa. «Saps, Júlia, quan vaig construir el pont de pedra dels petits passos, em vaig trobar amb molts obstacles com aquest. Però vaig descobrir un secret que em va ajudar a acabar-lo. Vols saber quin és?» La Júlia el va mirar amb curiositat, eixugant-se les llàgrimes. «Sí, avi, quin és?» «Doncs vine amb mi al pont i t'ho explicaré». La Júlia va seguir l'avi Jaume fins al pont. Era un pont senzill però bonic, fet de pedres que encaixaven perfectament. Estava envoltat de flors silvestres i feia un soroll suau quan el vent passava entre les seves baranes de fusta. Aquest pont va ser el projecte més gran de la meva vida. Quan vaig començar, tenia moltes ganes d'acabar-lo ràpidament.
però cada vegada que intentava fer masses coses, m'equivocava i m'enfadava amb mi mateix. I què vas fer? Vaig canviar la manera de pensar. En lloc de preocupar-me per com seria el pont quan estigués acabat, em vaig centrar només en una pedra. Cada dia posava una pedra al seu lloc, només una, i després una altra, i així, pas a pas, vaig acabar el pont. La Júlia va mirar les pedres del pont i va imaginar-se l'avi Jaume any rere any treballant i amb paciència. Així que, si vols arribar al cim de la muntanya, no pensis en tot el que et queda. Pensa només en el següent pas que pots fer i després l'altre. Quan menys t'ho esperis, hauràs arribat. La Júlia va decidir posar en pràctica el consell de l'avi. Va tornar a la pujada i en lloc de fixar-se en la dificultat d'arribar fins a dalt, va mirar només on posar el peu següent. Primer una pedra i després una altra. Quan va arribar a dalt, va somriure. No havia estat fàcil, però ho havia aconseguit. Més endavant va trobar un rierol. L'aigua semblava massa profunda per creuar-la d'un salt, però va buscar una pedra segura, després una altra i així fins que va estar a l'altre costat. Quan va arribar a casa, es va adonar que havia après alguna cosa molt important. Aquell aprenentatge va canviar la manera com la Júlia veia el món. Ja no es desanimava quan alguna cosa semblava massa gran o massa difícil. Sabia que, amb paciència i constància, podia aconseguir tot el que es proposava. I així, la Júlia es va convertir en una nena més valenta, no perquè tot li sortís bé, sinó perquè havia après com avançar pas a pas. Quan mirava el pont dels petits passos, sempre recordava l'avi Jaume i el seu gran consell. I des d'aleshores, la Júlia sabia que, per més gran que fos el somni, tot comença amb un petit pas. I és així com, pas a pas, aquest conte arriba a la seva fi. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Fins la propera!